el teu gat és molt maco. Que graciós que és! Des de quan el tens? Fa 2 mesos vam sortir del dentista i vam sentir uns minuts darrere nostra. Ens vam girar i vam veure que el Maxi se'ns apropava per les cames i com la meva mare sempre fa això, va agafar-lo amb el transportí i ens anem al veterinari més proper. Llavors d'allà vam mirar si tenia el microxip. I què vau fer després? Llavors ens el vam emportar a casa i vam fer fotos i les vam portar a la protectora per si algú l'estava buscant o algú no el trobava. Llavors ens va dir la protectora que hi ha gats i gossos que no tenen microxip. El meu gos té xip i si algun dia es perd, el trobaré. I mira el Maxi, s'ha adaptat la mar de bé, però mai podrem saber si el van abandonar o el van perdre. Això em fa tanta ràbia. Quan adoptes un gat o un gos, se'l tornes a deixar. Ells pobrets no fan res al carrer. No troben menjar, els poden atropellar, pobrets. I després els porten a la protectora per solament estar tancats en gàbies, passar fred... No ho entenc. Voleu mirar el vídeo de la protectora? Sí. Atenció, fa pena.